I en rugbi, perquè avui també parlarem de rugbi, arrenca la temporada pel Rugbi Tarragona. Coneixerem més de prop una modalitat no pas mediàtica a Catalunya, però molt i molt interessant. I entre d'altres aspectes coneixerem les claus d'una modalitat poc arrelada a casa nostra, però que intenta obrir-se pas, el rugbi, que també enceta competicions oficials aquest cap de setmana. El que tenim al darrere, per tamany, perfectament podria ser un camp de rugbi. Això, en canvi, no seria una pilota de rugbi, evidentment. És una pilota de futbol. No l'hem trobada per fer la prèvia d'una temporada més que interessant, com sempre també pel Rugbi Tarragona. El Club Rugbi Tarragona comença dissabte a casa davant el Químic la seva particular temporada. Tocarà patir, diu el president. Amb ell hem parlat, amb el Carlos Pérez, i de pas ens hem acostat un esport poc habitual, poc mediàtic a Tarragona i que, esperem, algun dia ho sigui. Dissabte passat ens vam acostar a les instal·lacions de l'antiga Universitat Laboral per conèixer de prop un esport poc conegut a Catalunya i que no disposa del ressò mediàtic d'altres especialitats. Vam presenciar un partit oficial de l'equip cadet del Club Rugbi Tarragona contra un històric, la Samboiana, que es va imposar còmodament per 81-7. Però més enllà del resultat, la jornada ens va deixar imatges i sobretot sons que ens van fer entendre que el rugbi no és tan sols esport, és una manera d'entendre la vida. Vamos, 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 vamos. Es un orgullo jugar contra el Samboy. ¡Vamos! ¡Vamos, chavales, vamos! Des del club ens aporten l'última hora de l'equip sènior, que comença la temporada a la primera catalana, la tercera divisió del rugbi, contra el Químic de Barcelona. Serà dissabte a les 4 de la tarda. Nos hemos quedado con una plantilla corta y eso nos hará muy difícil mantener la categoría, pero nosotros vamos a luchar por mantenerla. Con el equipo femenino nos pasa más o menos un poco de lo mismo, pero bueno, a lo largo de la temporada vamos a estar haciendo algún tipo de campaña para ver si podemos atraer a algún jugador más. I luego en les categories inferiors pues nos passa tot el contrari. És molt important, Carlos, això de la tasca educativa, de conscienciar la gent que més enllà del nou estadi, més enllà del pavelló del Serrallo, que també hi ha vida, hi ha més esports. Las personas que lo prueban, sobre todo los niños, la mayoría repiten. Es muy difícil que un niño que venga a probar el rugby se vaya. Porque tiene unas características que, bueno, puedes practicarlo al aire libre, sobre el césped. Luego también haces muchísimos amigos, es un deporte que invita a la amistad, no solo con la gente del equipo, sino con los de fuera. Y lo que te decía, no es muy difícil que un niño que prueba el rugby no repita. En entrar a les instal·lacions, el primer que m'he trobat és una espècie de barra on hi havia nois esmorzant o fent ja pràcticament el dinar, bevent una miqueta refrescos. És allò del tercer temps aplicat a les criatures, no? És un esport diferent, que va més enllà de l'esport, és una cosa social, Preci. El rugby en sí no se entendería si no tuviera esta componente social. Y esta idea la intentamos transmitir desde los niños más pequeños, ¿no? De que después del partido la gente se une alrededor de la mesa, toma un refresco, come un poco. Cuando hay los entrenos lo hacemos solo entre los jugadores nuestros y cuando hay un partido, pues el equipo de visitante se queda a tomar el refrigerio con nosotros. I els grans una cerveseta. Y hombre, los grandes, sí, pues una cervecita, algunas veces alguna más. Com dèiem, dissabte a les 4 de la tarda, primer partit de Lliga entre el Rugbi Tarragona i el Químic de Barcelona.